नाम मस्तानी मदहोश किए जा मुझे डोर कोई खींचे तेरी ओर लिए जा. Islàmiques, en concret, així darrere meu està la torre més alta del món, feta de rajols, es diu Qutar Minar, i ahí és la torre, és esta. És una torre de rajols molt alta, el paratge en si es respira molta tranquil·litat, excepte quan passa un avió, que lògicament pues, que se sent molt de soroll. Bé, vaig a pegar una altra volteta i me'n vaig per allà, que ja queda no res per a tornar allà a casa a Europa i no a fer olor de menjar xino. Bueno, ens veiem. Estic fent-me un suc de taronja, el xic poso les taronges ahir i és per ahir. Vegeu? Veus, poso les taronges i meneja. La veritat és que les un poc verdes, que si porta diarrea, com que... Bueno, adeu. सपनों की रानी कब आएगी तू आए रुत मस्तानी कब आएगी तू बीती जाए जिंदगानी कब आएगी तू चलिया मेरे सपनों की रानी कब आएगी तू आए रुत मस्तानी कब आएगी तू बीती जाए जिंदगानी कब आएगी तू चलिया. Bon dia, estic així passejant per dins d'un parc. Està dins de la ciutat, n'hi ha molts parcs, són enormes i la veritat que no té res a veure en el que és la ciutat. Estan ben cuidats, salvatges i es respira molta tranquil·litat. Tornem a la civilització. Estava super tranquil i estava sentint des de fora, dic, serà una manifestació de gent, tant de pitar i tant de tot. Què va, això és la realitat. Allà al fons tinguem un temple budista que li han posat una cara així com si fos de mono. Bé, tot arriba. Ja vegeu que me'n vaig. Estic a l'aeroport Indira Gandhi, d'ací de Nova Delhi, la Terminal 4, que és internacional, i la veritat, uno se'n va un poc de nostàlgia, un poc d'alegria, està content per unes coses i trist per altres, però bé, l'experiència ha sigut positiva, no n'hi ha que demanar més, només que disfrutar del que tenim i saber que hi ha persones en una altra situació molt més complicada que la nostra. Bé, que ho passeu bé, són els meus bitllets, me'n vaig cap a casa, a live, això és el més important. Jo pensava que anava a quedar-me en el viatge o que m'haveren quedat en Varanasi, però bé, torne a casa, una gran alegria, bye bye, ai com va. Des d'ací, des de l'aeroport, vos dic adeu, així trobem a la Buda o al Buda, és un aeroport prou gran i adeu, s'acaba la pel·lícula, s'acaba la història i tant de bo que ho hem passat tot bé. Que vaig bé i tornarem, segur que tornem.